Bon dia a tothom. En primer lloc, és una satisfacció per mi presentar aquest llibre que vam començar a treballar el primer semestre d'aquest any i li hem posat per títol Treballa diferent, xarxes corporatives i comunitats professionals. Hem mirat de defugir de la terminologia que fem servir habitualment, de treball col·laboratiu, comunitats de pràctica, perquè al compartim s'hi sumen maneres diferents de treballar i no es tracta només de treball col·laboratiu, sinó d'una nova manera de concebre la feina, d'entendre l'activitat formativa, de gestionar el coneixement i, en general, de percebre el món. Comptem amb la presència del Jesús Martínez, del Paco Molinero i del Jordi Graells, que són autors de diferents capítols del Treball a Diferent, que, per cert, és el segon volum d'una col·lecció que vam iniciar ara fa tot just 2 anys amb el llibre El treball col·laboratiu a l'administració. També comptarem amb la presència del Marcelo Lasagna i de la Dolors Reig, que ens van enviar un vídeo per presentar els seus respectius capítols. Abans de res, sapigueu que ja teniu a internet aquesta publicació i que la podeu descarregar des d'aquesta adreça d'aquí al darrere. El llibre tracta de posar-nos al dia sobre diferents aspectes del treball col·laboratiu i del treball en xarxa de la mà de diferents col·laboradors amb qui hem comptat el programa Compartim al llarg d'aquests 6 anys que ara celebrem. I és que el món es mou de pressa i nosaltres vam posar en funcionament el Compartim al Departament de Justícia quan molta gent ni tan sols havia sentit a parlar de gestió del coneixement. Però al mateix temps hem anat incorporant les eines i els instruments que han anat apareixent successivament i que ens calien per conferir-li solidesa a aquest projecte. D'aquesta manera, el capítol que ens presenta el Jesús Martínez és una explicació clara de què és el programa Compartim, que respon moltes de les preguntes que es poden plantejar a qualsevol persona interessada en la gestió del coneixement, a algú que la descobreixi i no sàpiga ben bé com aproximar-s'hi o bé algú que estigui iniciant un projecte de gestió del coneixement. Marcelo Lasagna analitza els factors determinants d'un bon treball col·laboratiu i assenyala l'estratègia que han de seguir les organitzacions per fomentar-lo. Jordi Graells ens parla de xarxes corporatives com a font de creació de valor per a les organitzacions i de la importància que les administracions ofereixin dades obertes per cocrear coneixement i serveis a la ciutadania. Dolors Reig ens endinsa en la societat xarxa i ens explica les funcions d'una nova figura professional que dinamitza la participació dintre de les organitzacions, que és el facilitador, i Carlos Merino ens aproxima al món de les mètriques, tan necessàries per poder retre correctament comptes sobre el retorn d'inversió. I per acabar, Paco Molinero ofereix una nova visió per treure el màxim de profit a les reunions presencials mitjançant l'ajut d'un ordinador i de programari específic. Deixo ara que siguin els mateixos autors que ens acompanyen que ens parlin del que han volgut reflectir en aquesta publicació que ara tot just us presentem. Jesús Martínez. Bon dia, bon dia. Després del matí, sobretot tema narratives, digital, la magnífica narrativa que ha fet la Núria Vives, explicar més del Compartim doncs és complicat. És un tema que ja bueno, és prou conegut. El relat que jo he presentat és un relat, hem de fugir de fer una contextualització molt teòrica, és una mena de relat que intentava contestar una pregunta que hem repetit ja moltes vegades. La primera etapa en Jordi Grael, després en la Núria Vives. Anem repetint la pregunta, com és possible que en organitzacions tradicionals on la verticalitat és un element que està molt present i es puguin mantenir i sostenir en el temps propostes més horitzontals que busquin relació no estrictament dins de l'àmbit de l'organigrama o de l'organigrama en la visió aquella de la unitat, la secció, el servei, la subdirecció. És una proposta complicada. Jo vull llegir el primer paràgraf que comença el relat, us invito a que ho llegiu perquè trobareu totes aquestes respostes, les trobareu allà. I comença així, el dubtes d'un funcionari escèptic. Nos hem posat en la pell d'un funcionari que porta treballant 25 anys i no me lo puedo creer. Com és possible? Després de 6 anys, cada any trobem una resposta diferent. No em penso que és una mena de laboratori que fem preguntes. Perquè és un tema que ens sorprèn a nosaltres mateixos. Avui han sortit el tema de narrativa digital i no comptaven a l'estiu.
què sortirà d'aquí? Pues avui ha sortirat, és veritat, hi ha aquí una persona del públic, que no diré el nom, té una part molt carinyosa, té una part de molt amateur, és veritat, és molt amateur, però heu, deia ell, una persona que en sap molt, heu obert una porta que pot fer de veritat el compartir experiències en un software, en un maquinari, en aplicatius que estan a l'abast de tothom. Contar històries, en el que tenen el poder de les històries enfocades a la millora organitzacional i enfocades a l'aprenentatge, això és visible i és real des de elements que no tenen un cost econòmic molt, molt elevat. Entonces, comença així el paràfrasi. En Joan és funcionari d'una administració pública catalana des de fa més de 20 anys. Durant aquest període de temps ha pogut comprovar el que se sol repetir sobre la cultura i el funcionament de les administracions públiques. Són organitzacions molt lentes i reaces al canvi. Tota iniciativa innovadora està, si més no, condenada a no tenir una rapidesa en l'execució, per no dir el fracàs directament. I no perdura aquesta. A tot estirar més enllà de les etapes d'inici i de més entusiasme. En Joan estava buscant un sistema de formació nou i una vegada implantat tingués continuïtat. Buscant a la xarxa social va trobar algunes referències al programa Compartint. Programa Compartint que al YouTube, aquí en l'ajut del servei de difusió, ja en tenim, no sé si 40 o 50 o 100 vídeos, 100 vídeos. Al CFTV, en el Miquel Tor, ja en tenim, us recomano, molt coneixement que hem fet, com la xerrada del Nueno, està al CFTV i en tenim 30 o 40 xerrades ja senceres a disposició del públic. I n'hi ha molt, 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 molt coneixement de gran nivell, de gran nivell. Avui les que tindrem ja les graven totes, les teniu a disposició. SlideShare, en tenim, no sé si 100 presentacions de molt nivell, de persones d'aquí, de Catalunya, de persones de fora. O sigui que tenim ja un coneixement a disposició del públic i una pràctica, un saber fer ja consolidat en 6 anys, que ja han exportat. La Núria fa poc ha estat a Màlaga, jo he estat també fora a Buenos Aires, l'Anna Santicià ha estat a Bolònia la setmana passada. O sigui que ja tenim ja una trajectòria d'explicar. Llavors, a partir d'aquí la pregunta és possible repetir aquest invent o aquesta en altres organitzacions? Nosaltres diem, cada organització ha de buscar la seva pròpia via i cada organització ha de fer el seu propi ecosistema. I aquí ha sortit, doncs no ho sabem ben bé per què va sortir, perquè a vegades l'hem preguntat, però és un tema molt complicat. El que sí saben és que ha d'haver ingredients i el relat explica ingredients, explica el paper que ha de tenir els incentius, explica el paper que ha de tenir el moderador, explica per què els entusiastes, que són la força del programa, acaben col·laborant. Per què col·labora? La gent que posa temps quan no n'hi ha temps i que estén atabalat perquè el teu cap m'heu de fer informe, com heu vist a les narratives digitals. La feina no te la treu ningú. O la fas tu o tens un problema. Entonces, a partir d'aquí, la gent molta gent diu sí, podem millorar, podem col·laborar, hem de posar més temps, més capacitat, més ganes, i al final estem enriquint l'organització i estem desenvolupant-nos millor les persones. Però això és una feina, això és un temps que s'ha de posar. Llavors preguntem per què la gent col·labora, de quina manera és més efectiva la transmissió de coneixement, si és per les presencials, si són les reunions que fem que anomenem jornada de bones pràctiques, si és a través dels mitjans que tenim, el social media que cada vegada estem introduint més, etcètera, etcètera. Són preguntes, que són elements que hem posat en allà en la idea de si és inspirador per a les organitzacions, benvingut sigui. El que hem fet avui de les narratives ha estat una sorpresa, però jo crec que també pot ser inspirador de pràctiques que cada organització, que és el que volem nosaltres, pugui adaptar i pugui obrir més aquesta via de la col·laboració. El títol, que és, després d'un mes buscant-lo, va ser una troballa de la Núria Vives, crec que és teu, no? I la Joana. La Joana, m'agrada moltíssim, treballa diferent, i no és perquè sigui un títol, és perquè és la nostra obligació. Avui mateix han dit la Núria, dedico la meva presentació a la Cristina Contreras, que se'n va. La Cristina Contreras se'n va perquè ha aprovat aquell procés selectiu i avui estem retallades, no se substituirà. Què vol dir?
o nos buscamos la vida o treballem de forma diferent o no n'hi ha manera de tirar endavant la feina. Llavors, què vol dir? Pues que hem d'anar en una mirada més global i dir, a veure quins processos es poden substituir, es poden canviar, es poden millorar. Cada dia fer el reinvent de la feina i és el que podem dir. Nosaltres continuarem sense Cristina, que ha estat un puntal bàsic, per posar un exemple, però ja tenint aquesta lliçó apresa de dir aquí cada dia és diferent i cada dia hem de crear aquest ecosistema que ningú ho crearà si no crea. Llavors, la innovació ha de venir o bé per totes les vies, vies des de directrius i vies des de la gent que posa en marxa aquest tipus de processos. Bé, doncs jo només acabo dient, us invito a llegir aquestes 30 pàgines i segurament hem procurat que sigui una lectura fàcil, amena, en treureu algunes idees que tant de bo les poguéssiu aplicar o explicar en les vostres organitzacions. Moltes gràcies. Quan voleu, Paco? Poso el vídeo del Marcelo. No, segueixo l'ordre dels capítols del llibre. El Marcelo Lasagna. Hola, buenas tardes o buenos días a todos de aquí, desde el hemisferio sur del mundo, el planeta Tierra. Quiero expresar mis saludos a todas y a todos por el evento, por el lanzamiento del libro sobre colaboración y gestión del conocimiento. Quiero agradecerles a la Generalitat, al Departamento de Justicia y al Centro especialmente, el haberme invitado a participar en la formulación de este libro y con mi contribución, que fue mi contribución que viene fundamentalmente desde la experiencia, desde el conocimiento, tanto desde la academia como desde la consultoría organizacional que tengo sobre cómo funcionan las organizaciones públicas. Y la verdad es que estas padecen de una falta de colaboración, una falta de intercambios que permitan que el conocimiento fluya y realmente se transforme en un valor que genere valor público en las prestaciones y servicios del sector público. Por tanto, el gran desafío que tenemos de aquí al futuro es ver cómo generamos una práctica de gestión cimentada, construida desde la colaboración. Y eso tiene que ver, desde mi punto de vista, con un cambio paradigmático, pasar desde las organizaciones concebidas como una máquina hacia organizaciones concebidas como seres vivos. Si somos capaces de replicar en las organizaciones aquello que ya está en la naturaleza, y entre ellos la colaboración y la creatividad, la generación constante y dinámica de nuevas ideas y nuevas formas, con seguridad que lo lograremos hacer. El paradigma mecanicista organizacional se ha caracterizado precisamente por vivir de espalda a la naturaleza y verla como algo externo. Sin embargo, desde el paradigma más naturalista, por llamarlo de una forma, de concepción de la organización utilizando una metáfora como organismo vivo, la propia organización como constructo humano debería convertirse en un organismo más, un organismo vivo más. Y eso fundamentalmente podrá hacerse en la medida que establezcamos patrones culturales, por un lado, de gestión, que fomenten la colaboración y la cooperación, y por otro lado, en la medida que seamos capaces de diseñar organizaciones que acojan esa cultura, esa forma de gestionar. Bueno, sin añadir más, me habéis encantado estar allí, pude compartir en voz alta, pude hablar más en catalán, però lamentablement no és possible, però sí que hi seré per Catalunya, Barcelona, al febrer proper, i espero veure'ls a tots vosaltres. Una abraçada des d'aquí i sort en tot el que
perquè ho entendan. I la col·laboració és, des del meu punt de vista, una de les claus per poder sortir de la crisi. Una abraçada a tothom. Ara ens parlarà el Jordi Graells. Bé, jo de fet és una sorpresa que em toqués parlar, perquè vaig entendre que l'únic que faria és acompanyar-vos en la presentació del llibre, però és igual, perquè després de les narratives digitals estic vivament impressionat. Per tant, qualsevol cosa que pugui dir no seré capaç d'arribar-vos a la sola del vostre peu. Claríssim. Us explico amb una certa confiança alguna interioritat del llibre aquest, no? Tot comença quan l'últim dia de vacances, si no recordo malament, Jesús, al fil d'una proposta de participació en una jornada de formació que es va esdevenir a mitjan setembre, el Jesús ens comunica, diu, ja estaria bé que els ponents d'aquella jornada acabéssiu donant forma a la ponència que esteu preparant perquè conformés un llibre que aleshores no tenia un títol tan maco com el que té ara, i que d'això no? Aleshores vaig dir, ostres, tu, estic encantat que m'ho hagis dit, però per dins vaig pensar, vaja una marranada, perquè el que m'ha caigut, no? El que passa que després també li vaig confessar que és molt interessant, perquè un cop has fet l'esforç, i l'esforç es va haver de fer en vacances, t'ajuda a recapitular o a posar ordre en moltes coses que fins aquell dia no sabies, i comences a compartir fonts i assabentar-te de coses i acaba resolent un propi marron que tens tu mateix. Jo em dedico a justificar i a donar forma a la presència del govern de la Generalitat de Catalunya a les xarxes socials, com sabeu, però aquest és una petita part del conjunt de serveis i de projectes que porto. I per tant, sempre des d'un punt de vista conceptual el tenia una mica descuidat, per més que tinguem una guia, per més que tinguem una sèrie de coses. Per tant, em va anar com un anell al dit la proposta del Jesús. I com que no tenia gaire temps, em vaig dedicar a llegir moltes monografies, a amarar-me de molt coneixement existent i a copiar. Vaig copiar la frase de l'ínclit Lucianeu Sèneca, que ens diu que equivocar-se és humà, errare humanum est, i em va servir també per fer una cosa que feia temps que volia fer, que era intentar lligar el pensament clàssic amb el pensament contemporani de les xarxes. Això és molt difícil, per tant el que vaig fer va ser una proposta possibilista, que és lligar l'encapçalament de cada un dels apartats del meu capítol amb una frase dels savis, dels savis clàssics, perquè en molts dels moments ens aporten tranquil·litat i ens aporten poder aposentar o poder col·locar allò que et causa molta ansietat. I a mi, com a tots vosaltres, el nou coneixement, si no el sabem col·locar degudament amb aquella base comuna que tenim, et pot generar uns certs nervis, i és una font que us recomano de recórrer, no? Aleshores, clar, el tema va ser que, parafrasejant-lo, vaig acabar posant col·laborare humanum est, i fent servir el Photoshop, que per això doncs hem anat a classes al centre d'estudis i a l'escola d'administració a tot arreu, doncs vaig agafar una imatge lliure de drets, que era la Wikipedia, que és la làpida on hi ha la frase amb la lletra Trajan de errare humanum est, i vaig posar col·laborare humanum est, i a sota vaig substituir el nom d'en Sèneca per la de Georgius Graells. I us confesso que algú em va acabar trucant dient-me si ja tenia un avantpassat que es dedicava a això, no? El tema va ser de debò. Per tant, demano públicament disculpes. El tema és que tot plegat m'ha servit personalment, primer per posar ordre en uns coneixements que em són molt útils a l'hora d'explicar i a l'hora de fer presentacions o a l'hora de defensar davant de l'organització per què som presents a les xarxes, com ho mesurem, etcètera, etcètera, quin rol acaba tenint, però també em va servir per parlar d'un tema que ja fa temps que també em capfica bastant, que és intentar desmitificar una mica tot el tema de la col·laboració. Quan plantegem, quan venem l'estratègia o aquesta manera de funcionar a dins les organitzacions, correm el perill que només ens acabin identificant en plantejar estratègies col·laboratives. Ja fa temps que l'experiència ens ha demostrat, sobretot la del Compartim, que ja cal tirar endavant estratègies cooperatives quan la situació de l'organització requereixi
i accepti o estigui a l'alçada d'aquestes estratègies cooperatives. I enteneu-me bé, com a la vida mateixa, tu pots tenir un conjunt d'amics o de xarxa de persones en qui confies absolutament, amb els quals col·laboraràs, però també rivalitzaràs, i amb el sentit més sa del terme. I a la vida tindrem diferents moments. Tindrem moments de col·laboració, tindrem moments de competitivitat i tindrem moments de barreja de les dues coses, que alguns n'hi diuen de competició, de combinar les dues coses, no? I això és el que ens permetrà que les organitzacions acabin entenent allò que estem tirant endavant. I una mica el capítol, ja ho veureu, pretén dues coses, i acabo, eh? Una és desmitificar la col·laboració i mostrar-la com l'essència més humana de totes les que puguem parlar, i treure-li aquest caràcter pseudo-religiós que de vegades involuntàriament entre tots li podem acabar donant. I la segona és que aquesta col·laboració, bàsicament en l'estat actual, amb el tema de les xarxes, que és el que més treballo i tot això, té a veure, doncs, en parlar de coproducció, de cocreació, d'aquesta paraula que sembla tan rara i tan lletja, però que té a veure amb com som capaços de situar l'aportació dels nostres clients o usuaris, que de fet ja estan treballant sense que ens n'adonem amb nosaltres i per nosaltres, de com situar-los a dins dels processos de l'organització mateixa. Us recomano també que llegiu tot el llibre i, si podeu, el meu capítol també. Gràcies. Bueno. Bon dia. En primer lloc, disculpar-me perquè no puc estar amb vosaltres i gràcies per deixar-me estar amb vosaltres d'aquesta manera, encara que sigui mitjançant artificis tecnològics. I res, el que volia fer amb aquesta petita intervenció és, en primer lloc, felicitar-vos, donar-vos l'enhorabona pels 6 anys de programa que porteu ja. La veritat és que no és un tema fàcil, ho sabeu, que el tema de les comunitats no sol arribar als 6 anys amb aquest estat de salut, amb aquest bon estat de salut que mostreu, i també agrair-vos, evidentment, tot el que he après de vosaltres, amb vosaltres, doncs, durant aquests 3-4 últims anys des que vam tenir el primer contacte. Bé, alhora es presenta el llibre en el qual també intervinc, en un dels capítols, i em fa especial il·lusió perquè us he de dir que realment una de les queixes que sempre formulo al voltant del tema del community manager és que es parla molt de periodisme, es parla molt d'informació, però se sol oblidar algo que és evident, i és que estem parlant de dinamitzar persones, estem parlant al final de que són grups, de que són grups que es relacionen també en l'àmbit virtual, però que sobretot aquelles dinàmiques de grups que sempre han funcionat, aquelles motivacions, aquelles qüestions de motivació des de la psicologia social i també d'altres, de noves, que sorgeixen en l'àmbit de la web, al voltant d'això, de com participen les persones en grups humans, són molt importants, i penso que les grans oblidades quan s'enfoca el tema de les comunitats, el tema del community manager. Afortunadament no és així, no el compartim, com mostra el fet que m'hagueu donat l'oportunitat de sintetitzar una mica el que sé de psicologia social aplicat a comunitats i, a més, d'afegir-hi alguns elements que penso importants en aquest entorn web actual. Bé, moltes gràcies i a seguir treballant, i espero seguir poder treballar també amb vosaltres. Una abraçada. I acabem amb el Paco Molinero. Bé, bueno, aquest capítol, la meva participació en aquest capítol ha estat una oportunitat molt, molt bona per fer una reflexió sobre la relació entre diferents àmbits que estan implicades en les comunitats de pràctica, que és la conversa, de com fem una conversa que sigui productiva, que és les tecnologies, no? L'ús de les tecnologies, i per una altra part el que seria, diguéssim, aquesta passió col·laborativa, no? Passió pel coneixement, que representen també les comunitats de pràctica. Llavors, jo havia pensat en el concepte de desbordament conversacional, en el sentit de que perquè hi ha aquesta mena de metàfora amb la passió, no? Amb el desbordament passional. I en realitat les comunitats de pràctica
representen una mena de desbordament de la conversa que es produeix localment, no?, en una organització, i que va més enllà a diferents moments, a diferents espais i amb diferents persones, no? És una mena de desbordament. I com gestionem aquest desbordament? Creem diferents espais. Està la reunió presencial, per una part, no? I per una part, una altra part. Aquesta mena d'integració és, diguéssim, he estat una mica reflexionant i per veure quines solucions li podrien donar, no? En aquest sentit, doncs, he plantejat algunes metodologies, no?, que s'estan desenvolupant sobre el portar les reunions presencials amb una... amb un sistema, amb un programa, no? un programa amb una pantalla que el moderador o la persona facilitadora de la reunió està donant, no només està integrant en un esquema el que s'està dient durant la sessió presencial, sinó que està fent servir una metodologia que podrien relacionar amb els diàlegs apreciatius, que és una manera de treure a la superfície els coneixements, els recursos, les fortaleses, no?, el talent de les persones que participen. Llavors, ja veureu en el capítol una mica en concret, no?, què significa. I després estaria aquesta dinàmica de la pregunta que porta a que el que realment coneix i té el coneixement és tota la gent que està participant d'aquesta reunió presencial, però que és el moderador ha de tenir aquest coneixement de com fer que surti aquest coneixement. I per una altra part, després, integrar això en la reunió, en la dinàmica online i en la plataforma online, no? En aquest sentit, també he parlat d'alguns programes d'anàlisi d'etiquetatge, de codificació, per tenir d'alguna manera el que s'ha produït d'una manera més ordenada, més classificada, més, que es pugui accedir d'una manera més fàcil. És una reflexió realment sobre com fer converses més productives en aquest moment en el que realment les oportunitats no, per generar diàlegs és molt, o sigui, és protagonista, no, en la generació del coneixement, i bueno, quines eines tecnològiques ho podríem una mica fer servir en aquest sentit, no? Doncs ja està. Passem al següent.